faig per aquestes terres produir i xerrar com si tot fos exterior. Aguantes que et faci la lectura. Línia divisòria pot ser la lectura. Si timbres el seu ritme i pots entrar a investigar. Si per descuit deixes obert una comporta i ets algú i d'allò que ve un agaf mostra. Veuran que, sabran que, diran que ja en tenim un mes de menys desconegut.